Teoria de la cuina, la teva assignatura universitària on hi ha la mateixa teoria que qualitat culinària. ¿Qué pasa, Peñeta? Benvinguts a este nou vídeo, a esta nova sèrie, a esta nova assignatura de la universitat que us toca el dia d'avui i estem en teoria de la cuina. En esta sèrie el que farem és dur diferents plats de la cuina universitària, val? Que podem fer així i anirem de menys a més nivell. Com podeu veure, contem amb dos càmeres per així, cuidadito així el nivell. I l'àudio i tot no sé com s'estarà sentint ben bé, crec que hi ha eco, tal no sé què, però bueno, espero que s'escolte tot correcte. Així que el dia d'avui anem a fer arròs amb tomàquet, un ou i un bocata. Un dels plats més senzills per a fer en la cuina universitària, així que veniu amb nosaltres, acompanyeu-me, que anem a cuinar este plat. Lo primer de tot són els ingredients, val? Faria falta arròs, per suposat, tinc la fallera, no és digne d'universitari, el seu seria arròs redondo, sempre el tireu pel més barat, és importantíssim, però ja que tenim això obert, li tirarem per ahí. El que fa falta també és tomàquet fregida, la més barata també, en este cas consum, val, ok? Per suposat, per a culminar este platàs de reconeixement internacional, un ou, per a fer-lo fregir amunt, doncs bé, no? Queda correcte per millorar-ho. Així que anem començant per este primer plat i després anirem amb el segon. Agarrem una olla i sabeu això que diuen de cada 2 tasses d'aigua un homet igual. Jo faig així i tires fins a que te sembla. Vale. I aleshores, cuidado, poqueta broma, El foc de gas és fotut d'encendre. És tremendo perquè calenta enseguida, però és fotut d'encendre. Així que, anem a veure la tàctica. No és fàcil, La primera vegada que vaig cuinar en esta casa no tenia ni idea d'este foc i teníem l'oli de batut i tal per a fer una tortilla i vam acabar anant al kebab perquè no teníem ni idea d'encendre això. Venim d'intentar el foc, no ho hem aconseguit. Hola. I estem anant a un kebab. Però atenció, ja simplement gires, mantens, pum, encens, ahí està. A molt de poder, soltes. Ahí està, ja ho tenim. Ara ja és una maestria impressionant. Què em va ser per a que es calenti abans, perquè no tenim massa temps, no? Voleu veure-ho de la tassa? Doncs anem a veure-ho de la tassa. Agarra, doncs, per exemple... Bueno, tasses, lo que són tasses no tinc moltes. M'agrada este got, per exemple, pues una mesura així, pues... Vale, no sé, saps? Així d'arròs? Pues no sé, també el que podeu fer és comprovar i posar-ho en un plat. Tenint en compte, per suposat, que l'arròs agarra aigua i no és igual de davall, però... Vale, tendrem una bona platera, també. Ara ve el gran dilema, tens que esperar. Perquè això se tens que esperar a que se calente, l'ou no anem a fer-lo ja perquè si no... Claro, la gràcia és que estigui damunt de l'arròs, no? La tomàquet. Però què podem fer? Podem anar fent el segon plat. Impressionante! El segon plat me faria un San Jacobo, però no tinc. I vaig a tirar d'un tros de carn que me queda d'un pack de carn que caduca com caduca això. A veure, ho he vist. Vale, caduca 2 dies, no va una setmana i mitja, espero que estiga bé. I un tros de pa, este tros de pa, que se m'hauria de congelar, recomano molt congelar pa, ve molt bé. Quan aneu a comprar una barra, compreu 3 i les congeleu. Però este no l'he congelat i espero que estiga bé. Vale, acceptable, se pot menjar. El pa, si el posis tal qual, nya, perd un poquet. Mentre el pugues torrar, jo tinc una tostadora interessant que pues, li faré ús, ja que està. Bueno, millor el pa no està tan bé com jo pensava, I pues anem fent la carn tranquil·lament. Necessitem una sartén. Escolta, sartén està ben dit en valencià. No tinc ni idea, la veritat. I ara anem a tirar el foc més xicotet i un poquet d'oli. Sembla una mica a little bit, per a que no se mos pegue, per a que no se digui la carn. És que estic pensant que, clar, la carn l'acabaré molt abans. Sí, vaig a fer el segon plat abans del primer. Sí, però té igual. Si l'important és menjar, no? O sigui, tampoc... Això també vos ve bé, que la cuina de gas saben que és positiva per a quan fa fred. Així de vegades fa fred, no tinc calefacció, com me calente en la cuina de gas. Vinc a cuinar, me tanque així i aconsegueix una bona temperatura per a jo poder passar part de la nit. Esta carn no té especial gran pinta, però... Fíjate que té una etiqueta, la mare que va, té paper pegat, tu. Espera, no! Sorpresa! Sorpresa, n'hi ha 2 trossos de carn. Bueno, impressionantes. Nada, festa. Vale, paleta de fusta, important. Me va dir la meva companya Uwe que així me tal mal, perquè la lleva, pues fusta. Gràcies Uwe pels consells. Jo vos los transmetís. I mentrestant anem així combinant i anem tirant sal a l'aigua, que veiem que ja li queda poc. Això per així. I tenint en compte que hem de tirar-li sal a la carn, hi ha una espècia. Què espècia? S'ha fet per aquí mateixa, no sé. I vaig tenir ja l'orenga per a l'arròs. Un detall que a mi m'agrada prou. Això comença a fer-se. L'important és combinar, fer coses a la vegada. Perquè jo faig primer tot això, tarda la vida. Per tant, ara que ja estem fent això, ara en 30 segons començarem a torrar i deixar pa, però mentrestant podem anar agarrant ja el plat
és impressionant. Això ja pots deixar-lo per ahí per després reciclar-lo, és que no pares. Pomet, pues el posem a l'1, vale. Ja està, ja està quasi, això ja està. Tenim un foc baixet, no tenim molta pressa, però bueno, tampoc anem a estar així fins a les 5 de la vespre cuinant. I molt economitzador és, a la vegada que vas cuinant, vas estalviant temps i ja vas guardant les coses que has utilitzat. És impressionant, o sigui, jo us dic uns consells que no tot estudiant té, Pim-pam, així la cara, però, tira-li un poc de sal. I a la vegada anem traient el formatge que posarem al bocata, ben guardat, com veieu, tot ben conservat, uns plastiquets que jo recomano, perquè així no se pot fer malo el fiambre que deixeu 47 dies oberts. Ja estem ahí, s'està fent bé, i entonces ja comença a torrar el pa. Entonces comença a torrar el pa. Claro que sí. No m'està agradant, perquè està agarrant color de crema de tal, sense que estigui acaba de fer. A veure, sí, pues tira-li. La fem així, xupa-li. Vale. Ja tapem, però tenim que tenir molt en compte de anar manejant-la perquè si no la podem liar molt cara. Vale. Vamos per aquí, pues un poquet així. Un poquet, detallet. Ahí está. Una tira acá, això va apretant. I ara ràpidament manegem l'arròs perquè no es pegue. Què són? I 4, pues jo treuré l'arròs quan veig a bé, saps? Quan el veig a bé, això del temps... Ara fer pas el temps. És la carn menys jugosa que m'així mai, És poc lamentable. I no sé, què vos conteu? Com estan les vostres classes? El meu té pinta que tot online, la veritat, està tot molt mal. Està tot molt mal. El pa ja s'està torrant, jo sempre preferís torrar-lo més per dins que per fora. Atenció, però ara ja està, aleshores ja puc agarrar, traure això, mentre el pa passa, què estarà? No va acabar bé. El més bo va ser el formatge, perquè el pa d'un dia fora i això d'un 74 dies oberts. Ale, de bocata toma bocata, ale. A sobre l'arròs, l'arròs, claro que sí. I ja tenim així el segon plat que ara se converteix en el primer pel timing, el simple timing, no? De vegada anem menjant de l'arròs altra vegada, però sí, pim-pam, vale. N'hi ha gent que compra arròs des de congelat. No, home, no. Bueno, vale, sí, no, saps? O sigui, tu compres, és una opció, vale, però està lleig, sí. Mira, t'estic ensenyant així a fer bon arròs, saps? Economitzem, anem guardant ja el formatge, toma ja. I aquesta sartén ja l'anem a deixar perquè ara tindrem que fer l'ou, que cuidao, L'ou, no ho sabeu vosaltres, però és la part més complicada. Se pega cosa. Et tira la mitja d'arròs o què passa? Que sembla que no hi ha arròs. Anem a pegar-li un mos al bocata a veure què tal. Està bo, Està bo! Està molt bo! Ui, bo! Està molt bo! Està boníssim. Això almenys no s'agreixin millor que el kebab que van fer en el meu germà que vos deixo el vídeo per allà. Ahí està, que no se pega l'arròs, pim-pam! Xupa-li! Però està molt bo això, Vos lo dic de veritat. Va ganant volum. De hecho estem, no? A lo millor no és tan mala opció de l'arròs congelat. Bueno, què vos contem, no sé, alguna nometa més en el dia a dia? Mira tu! Anem pegant un altre mos, el segon plat s'ha convertit en el primer. Vale, l'arròs ja va tenir textura, Ja té que estar acabant-se ja. Potser sí que tenim que fer-li cas al temps, quina hora? Posa si temps, a veure si tenim que recurrir a la teoria. Esta assignatura és teoria de la cuina, però no té res de teoria. 16 minuts, la mare que va. No esperes 16 minuts. Los 2 més i el tall. 16 minuts, diu. Ha! A tu, mire. A veure, comprovem que no crema. I ara ja, amb habilitat, simpatia i bon humor, no faig així, mare meva, que poc arròs. Ni salsa ni res, això avui tindré que fer la pròxima. Mare de Déu, menys mal que m'he fet un bocat. Mare de Déu, me poso. Mare de Déu, això no me dona ni per començar. Tomaqueta per damunt. Mira tu. Això és. Arròs en tomaca, un ou. Se m'ha oblidat fer l'ou. La part més brutal i entretinguda que tenia que ser fer l'ou perquè és el més complicat i se m'ha oblidat fer-ho. Teoria de la cuina. Apreneu molt. Però això seria els plats. Bueno, a la pròxima, recomanacions. Posar més arròs. Menys mal que hem fet un segon plat sempre bé.
i si no sempre tindré coses per picar i tal. Això ha sigut el nostre vídeo, això ha sigut el primer vídeo de teoria de la cuina. Espero que vos agrade. Si el Covid ens ho permetís, m'agradaria anar a diferents facultats. Avui estem gravant des de Luigi, des de Castelló. A veure si l'altre dia fem, jo que sé, un vídeo des de la UV, des d'un pis de València, o des de la UMH. Se veurà. Suporteu este vídeo, donant-li like i comentaris si vos ha agradat això. Recordeu votar-me els premis 310 que estem nominats en la categoria de millor contingut per a xarxes socials de l'any. IGTV, entreu, voteu, pim-pam, tal. I ens veiem en el pròxim vídeo. Ale, adeu, actual.